Són imatges sobre la vida de l'expresident de Catalunya, Lluís Companys. Es poden veure a l'exposició Retrat Companys, la imatge d'un president, una de les diferents activitats que ha programat l'Ajuntament per homenatjar l'expresident. La mostra es presenta al Born Centre Cultural, el mateix espai on s'ha celebrat l'acte central d'aquest homenatge de qui també va ser regidor de Barcelona. Es va voler és apagar una vida. Nosaltres el que pretenem és encendre-la. Entenem que la commemoració de l'aniversari de Companys ha de ser una oportunitat per aproximar-nos a una realitat complexa i plural del qual tots i totes finalment en som fills, també. Amb el lema Companys 75, la força d'una vida, en honor del 75è aniversari de la seva mort, el consistori també vol reivindicar la tasca municipalista de Companys, així com demanar l'anul·lació de la sentència del seu judici. Que entenem que ha de ser el punt de partida per l'anul·lació de totes les sentències fetes als republicans per aquell ordenament jurídic, que d'ordenament i de jurídic tenia por, que era el sistema de repressió del franquisme. I és que la seva mort, tal com afirma el periodista i historiador Jordi Finestres, no va ser una mort qualsevol. No és només la mort d'una persona, és un atemptat contra la democràcia, contra la justícia, contra la llibertat. El president Companys, en les últimes hores en vida, va morir amb dignitat. El president Companys va morir dempeus. Ell sempre explicava, deia i ho deia a tothom, que havia fet el millor que sabia pel país, per la democràcia, per la justícia, per la llibertat. Ell és l'autor del llibre Retrat d'un magnicidi, un treball d'investigació que explica fil per randa les últimes hores de Companys i qui el va executar. Perquè tothom era conscient del que passava ja, menys el Companys, que era el que estava més tranquil de tots.